Hola, benvingudes i benvinguts a totes i a tots al nostre programa Converses al Cercle 9. Avui ens acompanya la síndica de Greuges de Barcelona, Maria Assumpció Vilà. Benvinguda i gràcies per acompanyar-nos. En primer lloc, ens agradaria saber què és la síndica de Greuges. La síndica de Greuges de Barcelona és una institució, la sindicatura de Greuges, millor dit, és una institució creada pel propi Ajuntament de Barcelona que en la seva bona intenció perquè se supervisi les actuacions que du a terme, doncs hi hagi una institució que pugui defensar els drets dels ciutadans i les ciutadanes de la ciutat. Com es pot dirigir un ciutadà o una ciutadana a la síndica i en quines circumstàncies hauria de fer-ho sempre? Bé, es pot dirigir per diferents canals. Actualment, via internet, és la que normalment rebem totes les queixes. Per tant, és molt fàcil, s'entra a la web i a partir d'allà hi ha un formulari que es pot omplir i que, identificant-se lògicament amb totes les dades, doncs pot exposar el fet que li provoca un greuge o que el ciutadà o ciutadana creu que li ha provocat. A partir d'aquest moment doncs, ens ho envia i nosaltres fem tota una sèrie de gestions que ara explicaré. Un altre mitjà per dirigir-se a nosaltres és pel correu postal normal, perquè moltes vegades si s'ha d'adjuntar documentació és evident que es necessita, doncs, si fan més volum, correu postal és també un mitjà, i després personalment. Personalment pot venir de dues maneres, demanant hora, demanant una hora concreta, perquè així no s'ha d'esperar i segur que la podem atendre de seguida, i si no també doncs, presentar-se allà amb hores d'oficines, de 9 a 2 i de 4 a 6. Va molt bé que vinguin personalment perquè és una manera doncs, que com que llavors pots intervenir, pots fer preguntes, doncs sempre queda potser la queixa o la denúncia com més explicitada, però de tota manera, doncs, ja dic, via internet actualment estem rebent moltes queixes. Si després ens fa falta alguna ampliació, doncs no tenim que fer més que telefonar a aquella persona, sempre demanem el telèfon, perquè això és molt important, aquest contacte directe. Per tant, si no s'ha establert primer, s'estableix després aquesta connexió, diguéssim, directa completament. I quan hauria de fer-ho sempre un ciutadà o una ciutadana? Sí, a veure, nosaltres, la cultura de la queixa tampoc és que estigui molt extesa, no? Sí, en quant a, i sobretot als temps que estem, a nivell particular, familiar, d'amistat, sí que, escolta'm, saps què m'ha passat? Però després, a l'hora de fer una denúncia formal, moltes vegades la gent no s'atreveix. Primer, perquè poden pensar que hi haurà represàlies, si és contra un comerç, per exemple, que intueixi que no té una llicència o que passa algun problema. Després també pensen, no n'en trauré res, tots són iguals. Vull dir, esclar, nosaltres no deixem de ser una institució de l'Ajuntament. El que passa que estem per supervisar les seves actuacions i ho fem. Puc garantir que ho fem, però que moltes vegades doncs, hi ha aquesta por. Després també que de vegades la gent no té temps, no? I diu, no val la pena perquè em queixaré i no em resoldrà res, però jo crec que sí que estaria bé que a mida que la gent sàpiga que hi ha aquesta institució, doncs vingui a nosaltres, perquè la veritat és que li podem ajudar a solucionar molts problemes i conflictes que amb poca gestió de vegades, vull dir, per part de l'interessat, amb poca gestió, nosaltres doncs podem resoldre-ho. Senyora Maria Assumpció Vilà, si em permet, passarem uns moments a publicitat i tornem de seguida. Molt bé. En momentos como este, entiendo a mi padre cuando quería pasar más tiempo conmigo. En La Caixa seguimos creyendo que estar a tu lado nos llevará muy lejos. Ayer, hoy y siempre. Nuestros valores no cambian. La Caixa, tú eres la estrella. Fer que les coses siguin possibles. Això és Actitud Blava. Endesa, llum, gas, persones. Bé, ja hem tornat, això va molt ràpid. Continuem amb les preguntes, tot el que estàvem comentant. Ens ha dit que és necessari anar a presentar aquestes queixes o aquestes denúncies i que els ciutadans o ciutadanes a vegades tenen una mica de... no saben ben bé què es trobaran. Què els hi podem explicar? Quin resultat ens pot donar exactament al dirigir-nos a la sindicatura? Què podem esperar? Què passarà exactament? O sigui, anem, presentem... Com va? Primer de tot l'escoltarem, i això ja és molt important,
perquè de la manera que vivim i tot, i a més en una ciutat com Barcelona, una ciutat tan densa, tan plena de soroll, diria jo també, i que moltes vegades no ens concentrem en lo nostre, doncs el primer que farem és escoltar-lo. I jo crec que quan una persona que està amoïnada per algun tema se l'escolta, ja has entrat en un altre terreny, no? A partir d'aquí ens explicarà tot el que calgui i nosaltres demanarem d'aquell fet que vingui a denunciar, demanarem a l'Ajuntament l'expedient, sigui en cas de multes de trànsit, sigui llicències, etc. Molts temes que podem parlar, i aleshores a partir d'aquí nosaltres demanem l'expedient a l'Ajuntament ens ho fa arribar i nosaltres sospesem, els assessors i assessores sospesen a veure què és el que ha passat, quina versió dona el ciutadà o ciutadana i quina versió dona l'Ajuntament. Si és la mateixa, doncs aleshores a partir de les ordenances municipals, començo per baix, de les ordenances municipals de l'Estatut de Catalunya, doncs mirem qui té raó i qui no en té, si l'Ajuntament ha actuat amb prou diligència en molts casos. A veure, fets greus no hi són, però sí que de vegades hi ha aquesta falta de diligència i d'atendre el ciutadà d'una manera correcta, no? Aleshores, a partir d'aquí, nosaltres escrivim una carta al ciutadà o ciutadana que ha vingut i li expliquem si té raó, que la té i que l'Ajuntament rectificarà amb aquell tema, o bé, que sentint-ho molt amb les lleis i les ordenances a la mà, tal com dic, que no té raó, no? La veritat és que, encara que no els hi donguis la raó, la gent està molt agraïda, la majoria de les vegades. I també l'Ajuntament ens escolta perquè nosaltres aquesta mateixa carta que fem a l'interessat, lògicament arribem a l'Ajuntament també amb tot un resum de com ha anat tota la gestió i avisem a l'Ajuntament, cuidado perquè aquí heu fallat amb això, això i això, i suggerim o recomanem tal cosa. Aleshores, a partir d'aquí, jo crec que l'Ajuntament ens escolta i demano cada vegada que ens escolti més i que moltes vegades posa solució a problemes que de veritat que tenen importància perquè afecten a la persona, però que des del punt de vista legal o de voler-ho arreglar no tenen problema i és fàcil, no? Però és arribar-hi. I per tant, aleshores, l'Ajuntament cada any ens fa un balanç de com han anat aquests suggeriments i recomanacions que han fet per saber fins a quin punt. A veure, diria que de l'últim any que ho tenim, que és de l'any 2010, un 60% ens van fer cas, un altre 20% va quedar que s'ho mirarien i s'estudiarien, i després hi ha una part que, potser de vegades també som una mica utòpics i hem demanat massa. Déu-n'hi-do. Quina tipologia de queixes, quines són normalment i en aquest cas concret, en aquest moment que estem vivint, com afecta la crisi en quantitat i tipologia de queixes? Nosaltres aquest any 2011, que s'acaba de presentar, fa pocs dies hem presentat l'informe a l'Ajuntament, al plenari de l'Ajuntament. Hem fet una valoració de que les queixes han augmentat respecte a l'any passat, un 17%, han sigut prop d'unes 1.800. D'aquestes queixes nosaltres, a veure, el tema social és bàsic i pensem que molt important, però després també hi ha altres temes que preocupen i pel que sigui, numèricament, les més nombroses són les denúncies per trànsit, diguéssim, no? Aleshores, clar, aquí com és que han pujat tant d'un any a l'altre? Què ha passat? No han fet un estudi profund perquè no l'han fet, potser el farem perquè el tema és interessant, però també pot ser que la gent, les multes n'hi ha algunes que són excessives, sobretot les de la grua. I per tant pot ser que com que hi ha el moment de crisi, que la gent té por i no té tants diners, digui, escolta, em vaig a reclamar-ho, i potser abans pagaven i deies no vull enrar nou, pago i ja està, no? I pot ser que hi hagi aquest factor de dir no, vaig a denunciar-ho, per tant les més nombroses han sigut de trànsit. Després el tema social. Esclar, nosaltres podem supervisar, tal com he dit, temes que afectin a les actuacions de l'Ajuntament. Però esclar, què passa? Per exemple, amb la llei de la dependència, que està costant molt d'arrencar i que va molt a poc i que hi ha moltes queixes, és les treballadores socials de l'Ajuntament les que fan les valoracions, per ordre, diguéssim, de la Generalitat, perquè després la llei de la dependència depèn de la Generalitat i de l'Estat.
Però aleshores sí que moltes vegades aquesta visita per fer la valoració d'aquella persona s'allarga i aleshores quan la gent es ve a queixar. Hem tingut algun cas bastant greu en el sentit que aquella persona ja no hi és i que per tant tot el que s'havia demanat i el que aquella família havia projectat d'aconseguir aquell ajut no ho ha aconseguit perquè no hi ha sigut a temps i aleshores la gent es queixa. En molts casos tenen raó, però la lentitud que comporta el sistema és el que és. Per tant, els temes socials sí, han augmentat i ens preocupen i també el que fa referència al tema de l'habitatge. El tema de l'habitatge a Barcelona, a Catalunya en general, és complicat, no és un problema que vingui de l'any del 2010 ni de l'11, ve de tots, però cada vegada la demanda de pisos socials i d'emergència està més buscat i es demana més i val a dir que tot i l'esforç que s'està fent no s'arriba i per tant com que no s'arriba hi ha persones que estan esperant un pis fa anys i no s'aconsegueix. Clar, i això quan estem en un moment com aquest la paciència no... Sí, no n'hi ha perquè ja s'ha arribat al límit de la paciència. Sí que és veritat, sí. Tenen dades respecte a si les dones presenten més reclamacions? Pues sí, no et sabria dir el nombre concret, però sí que és veritat que les dones venen més a queixar-se, Per tant, també és normal, perquè en el sentit, primer que la dona està molt activa, no? Per bé i per mal, però està molt activa. I per tant, en molts temes socials, són les cuidadores les que moltes vegades venen a denunciar, no? I després també, no sé, pel tema de la violència de gènere hem tingut també algunes queixes de persones que estan esperant un pis d'emergència i que els hi costa, no? Per tant, és bastant considerable el nombre de dones que venen més que homes. Vaja. El fet que la síndica de Greuges sigui una dona té alguna implicació, alguna repercussió en general o...? A veure, soc la segona síndica, no? La primera va ser la Pilar Malla, és una institució jove, només té 7 anys i per tant, com nosaltres. Sí, exacte. Doncs vol dir que la primera va donar la coincidència que era una dona, la segona també ho ha sigut. La veritat és que jo estic molt orgullosa, ja havia tingut altres càrrecs, també val a dir-ho, però sí que és veritat que a la dona li costa molt arribar amb càrrecs directius, pel que fa a vosaltres ho saps sobradament que sempre s'ha de demostrar més del que potser un home faria. Jo no tinc cap problema amb aquest càrrec ni amb altres que he tingut dintre del món social, no he tingut absolutament mai cap problema i sempre he reclamat que es tingui en consideració que una dona pot fer exactament el mateix que fa un home, només faltaria. I tant. El seu càrrec, com parlàvem abans, és una mica complicat, no? Perquè es troba entre el que és el ciutadà i la ciutadana i el que és el govern, no? Com es porta això? És complicat, no? Sí, ho portem bé, ho porto bé perquè fem com de pont, no? Fem com de pont i aleshores, tot i que les nostres resolucions no són executives, evidentment no ho són perquè nosaltres no som un jutjat no som, per tant, les nostres recomanacions, suggerències, queden allà, no? Queden allà. Però com que veus que vas aconseguint camí i vas tirant endavant i no sé, pots ajudar molt a la ciutadania, molt. Per tant, això et dona molts ànims, no? I que si de tant en tant et fan cas, també ho agraeixes molt, no? I a veure, l'Ajuntament s'ha compromès amb la institució i la posada, molt bé, tenint en compte la Carta de Ciutadania i tenint en compte molts conceptes que l'han fet arribar a aquesta decisió. Per tant, no té més remei que escoltant-me. I no, jo estic satisfeta i la veritat és que és una feina molt maca perquè estàs molt a prop de les persones i pots discutir, els hi pots explicar les coses. No, està bé, estic contenta. Doncs nosaltres ens alegrem també de tot plegat i jo no tinc cap més pregunta que afegir perquè de fet ja ens ho ha explicat tot. No sé si vostè vol afegir algun comentari o alguna cosa que sigui important i que consideri que vol expressar. No, que la població pensi que, a veure, tota persona que visqui a Barcelona o hi estigui de pas
simplement que estigui de pas, i hagi tingut algun conflicte amb l'Ajuntament de Barcelona, amb l'equip municipal, doncs pot venir a nosaltres. Quins temes? Tots els que afectin a qualsevol problema, tal com dic, no? Poden ser temes de sorolls, temes de denúncies de llicències que creuen que l'establiment aquell no actua correctament ni compleix la llei, temes de trànsit, lògicament. Després, ja dic, qualsevol tema que pugui afectar a tots els serveis municipals. Per tant, és bo que ens coneguin, que entrin a la nostra web, que això actualment és molt fàcil i vosaltres segur que ho teniu molt per la mà i les vostres sòcies també, i per tant és una manera de conèixer-nos i d'entendre que si hi ha algun tema que veiem que puguem solventar, jo penso que és important perquè així es construeix la societat. I jo crec que aquesta societat que està en uns moments difícils, que la crisi lògicament afecta a tots els nivells i a tots els àmbits, doncs jo penso que és hora que despertem i que procurem fer una ciutadania i sobretot una ciutat millor. Doncs moltíssimes gràcies per aquest oferiment, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui, esperem que torni molt aviat, i a totes i a tots vosaltres gràcies per acompanyar-nos també i fins la propera.